hores d'ara hi ha un espai buit, però ben aviat el Servei Català de Trànsit tornarà a instal·lar-hi el radar dels Comtals, que fa uns 3 mesos va aparèixer completament cremat. De moment no hi ha data prevista d'instal·lació, però el que sí que se sap és que Trànsit li tornarà a posar. Un radar que va quedar completament inutilitzat després d'una bretolada, completament ennegrit i amb el vidre completament trencat. Després de l'atac va quedar amb aquesta imatge i sense funcionar al costat de la carretera. Ara s'ha decidit retirar-lo a l'espera que arribi el nou aparell. En aquest tram de la carretera C55 el límit de velocitat és de 80 km per hora i el Servei Català de Trànsit no té previst pas variar-ho. Tot i ser un tram de 80 km per hora, l'aparell s'activava quan els vehicles sobrepassaven els 88 km per hora. És un punt de gran afluència de vehicles per la circulació de persones cap a Manresa i també cap al Baix Sud.